Rock and roll can never die. Ja ho diu el Neil Young, el rock and roll no pot morir mai. I justament, pur rock and roll és el que és aquest parlat 2017 de Celles Unió. Garnatxa i carinyena del Montsant, amb només un toc de cirà, que ja se sap que sempre una segona o tercera veu va bé per enriquir una bona composició. 10 mesos de criança en bota han afinat la potència afruitada de les aromes, bàsicament fruita de bosc, on destaquen les mores i els gerds, juntament amb notes minerals i de xocolata negra. I a la boca, rock and roll, amb nervi i potència. Ara bé, compte que dic rock and roll i no heavy metal perquè hi ha potència, però no agressivitat. Long life rock and roll, salut i bon vi!